Cada any, Espanya ens pren 22.000 milions d'euros en impostos que paguem i que no tornen a Catalunya. 3.000 euros per català i any. Espanya està empobrint Catalunya i els ajuntaments catalans, que no poden prestar els serveis que ens mereixem. La classe política cobra sous exagerats i a la ciutadania mai se'ns pregunta què cal fer des dels ajuntaments. Ajuntaments per la independència, regeneració democràtica i participació ciutadana. Encara no toca? El 22 de maig vota Solidaritat Catalana per la Independència.